Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches en Sant Andreu de la Barca. Chucherías para todas las edades, también para tu mascota. Sin olvidarnos de aquellos que necesitan un trato especial. Golosinas sin azúcar y sin gluten. En Almón Dolç de Maco, pensamos en ti. Y si preparas una fiesta de cumpleaños, comunión, un bautizo o una boda, tenemos lo que necesitas. Estamos en la Avenida Constitución número 49, local 1. Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches. La campanya electoral per les properes eleccions municipals s'ha acabat. Ja estan tots els missatges fets arribar a tothom. Una campanya la més intensa de les darreres legislatures. Aquesta tarda, quatre formacions són les que han fet els seus darrers actes de campanya. Si es pot, si se puede, a la plaça Federico García Lorca. El domingo, el pueblo de Sant Andreu de la Barca le contratará a un nuevo alcalde y unos nuevos concejales. Y creo que el currículum de cada uno lo debe saber el pueblo. Veïns per Sant Andreu a ritme de zumba a la plaça Gran del Palau. El Partit dels Socialistes a la plaça de les Palmeres. Nosotros nos comprometemos a cumplirlo. Nos comprometemos a hacerlo realidad. Yo no he oído en ninguna de las otras formaciones un compromiso firme a tirar adelante unos proyectos concretos. I Convergència i Unió a l'esplanada del Mercat Setmanal a ritme del duo mediàtic Lorenzo i Carla. Però sabeu una cosa? Hem repartit molts prospectes on està el nostre programa i no us vull donar la pallissa. No us vull donar la pallissa en fer ara un altre cop el que pensem fer. Ho sabeu, m'ho heu sentit a dir moltes vegades i ho teniu per escrit. Això és el que vol, ho teniu per escrit i d'aquí 4 anys, si no ho han fet, m'ho recordeu. Sant Andreu de la Barca tanca una campanya de 15 dies. Demà, dia de reflexió. I diumenge, l'acció més democràtica que tenim els ciutadans. Votar, per decidir què volem, el nostre poble, els propers 4 anys.